Mentre encara s'està redactant el projecte per construir el nou centre d'atenció primària de Sitges, que substituirà el que hi ha ara, les instal·lacions actuals del CAP ampliaran la seva capacitat amb 6 noves consultes. L'objectiu és descongestionar la falta de sales necessàries per tal de desenvolupar la feina més fàcilment. Tot preparat perquè el CAP de Sitges actual ampliï la seva capacitat. Es posaran 6 nous mòduls prefabricats a la part de darrere del centre, just per on s'accedeix a urgències els caps de setmana. Els mòduls es posaran sobre l'actual aparcament i a finals d'aquest any l'obra podria estar enllestida. En aquestes consultes es traslladarà al servei de pediatria i es deixaran 2 sales que seran polivalents perquè altres professionals sanitaris puguin passar consulta. Bueno, es un centro de salud que se ha quedado pequeño a lo largo de los años, sobretot con la última parte de la pandemia hemos tenido un incremento muy importante de profesionales y claro, no había despachos suficientes. Entonces, bueno, una de las soluciones que se pensó fue en hacer 6 módulos en la parte del parking, que es el máximo número de... Hay 6 módulos, no, perdón, 6 consultas, que es el máximo número de consultas que podría haber por la capacidad que tiene el parking. Són uns 50 professionals sanitaris els que formen part del CAP de Sitges, explicant que sense aquesta ampliació no s'hi cabria, perquè ara ja estan al límit, ja que s'han incorporat figures com el referent de benestar emocional, un nutricionista, un fisioterapeuta i s'han ampliat els professionals de medicina de família. Un servei que ara ocuparà també l'espai de la planta baixa, on està pediatria, que es canviarà, recordem, als nous mòduls prefabricats. Per fer aquesta ampliació el més ràpid possible, l'Ajuntament de Sitges ha donat una llicència provisional per poder-ho materialitzar. D'aquesta manera, mentre no arriba la construcció del nou CAP, es podrà encabir millor tots aquests nous professionals. En mode d'urgència no ben bé, sinó amb una necessitat que ja teníem des de fa temps, d'una demanda d'ampliació de consultes, de l'increment de població i, òbviament, perquè tenim per davant, no?, la creació del nou CAP, aleshores aquest moment de transició l'hem de suplementar precisament amb aquests mòduls prefabricats, no? I amb això es dona una resposta, diguéssim, provisional fins que es faci la construcció del nou CAP. Pel que fa a la construcció del nou CAP, l'Ajuntament sitgetà està preparant els tràmits necessaris per cedir els terrenys on anirà, que estarà situat en el pàrquing que hi ha al costat de la prefectura de la policia local. Encara no se sap quan es podria executar aquesta cessió, però es treballa perquè es pugui fer el més ràpid possible.